Bon dia a tots, xiquets i xiquetes del col·legi Ausiàs March. Soc un trobador que vinc a contar històries i llegendes del nostre país valencià. I us vull anunciar que aquesta vesprada vindrà l'honorable rei en Jaume amb el rei Moro Zayán. Vos convoca a tots per a poder presenciar el pacte que va fer possible la rendició dels musulmans. València caurà en poders dels cristians. Acudiu tots per honrar el rei dels valencians, aquell rei conqueridor que una llengua per a tots ens va donar, unes noves costums i una cultura pròpia com a senyes d'identitat. Adeu, cavallers i doncelles! Aquest matí us esperem a tots a l'amfiteatre Santiago Delgado de l'Ausiàs.